Jo penso que tot el que sigui vindicar i reivindicar la memòria històrica, la memòria dels fets i de les persones que ens han precedit i que ens han deixat una empremta realment vital com a país, això és absolutament i plenament altament valorable. I penso que va ser una gran, valgui la redundància, una gran pensada instaurar aquest dia, que penso que ara tot just és la segona edició de la Diada de la Memòria i ja porta un caliu, ja ve amb un caliu d'entrada. Per tant, vol dir que la primera edició ja va deixar un pòsit, perquè no és allò que diu s'ha fet un any i... No, s'ha fet un any només fins ara, però és que ara ja hi ha un caliu. Vull dir que el dia de la memòria ja em pots dir alguna cosa amb gent, amb qui sigui, que diuen és allò de les campanes, allò que tocaven les campanes. Sí. Bueno, per mi, esclar, té el socarrel de Verdegarià, evidentment, i això té una gran força. Té una força poètica, humana, vull dir, una força literària i social. Jo crec que és un tresor tenir aquesta diada, que funcioni aquesta diada i que ja ens quedi per un any rere l'altre, donar-li un altre cop forma i que les generacions que vinguin la continuïn, perquè això no és una cosa de 4 dies ni de 4 anys, no és perquè quedi, no és cap fet isolat ni puntual, això ja és una diada que té cos, té voluntat de ser i de seguir essent. Això és com un diàleg, més que un diàleg gairebé és una coral unísona, perquè, esclar, totes les campanes toquen en el mateix espai de temps, és cert, oi? Per tant, és una gran simfonia a l'uníson, perquè, esclar, són tants pobles de Catalunya que posen les campanes al vol el mateix dia, a les mateixes estones, a la mateixa hora, vull dir que sí, però també és un diàleg, també és un dir, nosaltres també hi som. De moment, el repic de campanes, aquest ja estona per descomptat, i ara és qüestió d'anar conformant les activitats que hi vagin, que s'adjuntin en el fet i que acabin de donar, diguem-ne, estructura a la diada. Però m'imagino, goso dir, que l'Ajuntament, que la Regidoria de Cultura, que sempre estan oberts a les coses, jo penso que la regidora de Cultura, doncs segur que hi aportarà i farà el que calgui perquè això sigui brillant. Vull llegir un breu paràgraf d'Armand Quintana que pertany al llibre El temps cremat. Ell ho tenia molt clar, també, tot això del país. Deia, un poble s'estructura per una sèrie de factors naturals. L'espai geogràfic, la llengua, els costums, són els que li confereixen una personalitat harmònica. Qualsevol imposició que vulgui trencar aquest equilibri constitueix un atac contra natura. Això són paraules d'Armand Quintana. I ara us diré un poema meu. No és perquè sí que som com som. La història ens configura, i la llengua, i el lloc on fem la vida. És bo ser d'un indret on ningú no és anònim, on pot rebre un somriure, una paraula, un gest que et faran companyia, on pots veure créixer els infants mentre vas envellint amb serenor,
ho hem llegit en el llibre del seny. No és perquè sí que som com som. No és perquè sí que som una nació. Jo, no ho sé, estic absolutament, disposada a fer la crida, diguem-ho així, des d'aquí, aquest meu petit àmbit, perquè tothom, tots els pobles del país, doncs, se sumin a la tocada de campanes, que serà el dia 10 de juny a les 7 de la tarda. És un goig només abans ja de sentir-les i abans que arribi el dia, ja és un goig pensar aquesta tocada, ja és un goig pensar-les, les campanes, que d'un poble pots sentir les del poble del costat i això és una cadena, que ara darrerament s'ha parlat de cadenes humanes, doncs això és una cadena de les veus de les campanes i que les fan sonar les persones d'aquest país, que tot és una cadena.